Versió RAC1, amb Toni Clapés. Xavier Mas de Xaixàs a un altre Xavier. Bé, si no hi ha cap sorpresa d'última hora, tot apunta que no. La setmana vinent hi hauria d'haver nou govern a Espanya. Un govern, això sí, que començarà amb un objectiu marcat per Brussel·les. I és que, si fem cas al que demana, en aquest cas, Brussel·les, ara mateix s'ha de fer una tisorada d'uns 5.500 milions d'euros. D'on sortiran tots aquests diners? De moment, mentre no es constitueix un nou executiu, Luis de Guindos, que ha passat pels micròfons de RAC1, ha enviat els pressupostos tal i com els tenien. Eso llevará a un presupuesto que es un presupuesto sin cambios de política económica, como se denomina en la terminología de aquí de Bruselas, y que evidentemente el déficit público estará por encima del 3,1%, que es nuestro compromiso. Y cuando haya un nuevo gobierno, ese nuevo gobierno tendrá que tomar las medidas oportunas para que efectivamente irnos al 3,1%. Ese es el planteamiento, y es el planteamiento de la propia Comisión Europea. Bé, doncs la pregunta que ens fem és, per començar, d'on es poden treure ara mateix aquests 5.500 milions d'euros? Hi haurà més impostos, menys serveis, en fi. Aquesta i una altra qüestió relacionada amb en aquest cas amb els comptes bancaris, li traslladem, com dèiem, a l'economista Xavier Puig. Ell és professor del Departament d'Economia Financera de la Universitat Pompeu Fabra. Professor Puig. Bona tarda. Feia dies que no ens veiem, Bona senyal, bona senyal. Si no crideu als economistes, és bona senyal. No, a veure, ja l'hem citat, però està tan ocupat, no sé si retallant o no sé què fent, però escolti'm, està tan ocupat que dic, bueno, el dia que vingui ja tenim ganes de veure'l i escoltar-lo. Molt bé. Escolta, primera qüestió, a veure si ens dona temps a abordar les dues que tenim sobre la taula. Són molts diners, 5.500 milions d'euros? El que té gràcia és que ens fem aquesta pregunta, no? Perquè, aviam, ja veuràs, quan estàvem amb les pessetes, la majoria dels oients se'n recordaran, quan alguns deia, escolta, aquest senyor ha guanyat 10 milions de pessetes. Caramba, 10 milions de pessetes. 50 milions de pessetes. Caramba, 100 milions de pessetes. Ostres! 500 milions de pessetes. Bueno, això ja era impressionant. 1.000 milions de pessetes. Multimilionari. 1.000 milions de pessetes. I jo, no sé vosaltres, al meu cap ficava una casella que era molts diners. Sí, multimilionari. Molts diners. 2.000 milions de pessetes. 3, bueno, digues, ja tu ves dient, però a partir de 1.000 milions era, no? Bueno. Ara ha passat una cosa molt curiosa, no? Que quasi ben passat els euros i, ostres, 10 milions d'euros. Bueno, 10 milions d'euros. 50 milions, 500 milions d'euros, caramba. 1.000 milions d'euros, caramba. I a partir de 1.000 milions d'euros, una altra vegada ho fiquem a la mateixa casella mental. Molts diners que s'escapen al nostre coneixement. I clar, ara estem parlant de 5.500 milions d'euros. Doncs 5.500 milions d'euros que hem d'estalviar en un any és més o menys 1 bilió de pessetes. Torno a repetir, 1 bilió amb B de burro. Atenció que a vegades amb les xifres els periodistes es confonen i tradueixen de l'anglès a billion, que a billion són 1.000 milions, però 1 bilió en català o en castellà és 1 milió de milions. Sí, al final, perdoni, quantes pessetes, quan seria això? 1 milió de milions. Això és el que s'ha d'estalviar en un any. No sé si amb això ja t'estic donant una mica. I, bueno, no, això... Però espera, ara et dono l'altra mesura per dir què volen dir això a la realitat, no? Bé, Espanya, el 2015, va gastar de més... 2015, insisteixo, de més. No va gastar en total, sinó de més del que va ingressar. Vam viure per sobre de les nostres possibilitats i vam crear un dèficit en un any de 55.000 milions d'euros, que en pessetes són 9 bilions de pessetes, quasi 10 bilions de pessetes. O sigui, torno a dir que no és el que devem en total, sinó el que en un any devem de més, perquè si ho hem gastat de més, vol dir que el deute que tenim s'incrementa
només en un any, perquè hem gastat de més del que hem ingressat 9 bilions. I quan ingressem? O sigui, Espanya quan ingressa amb impostos? No? És com una empresa. Aviam, quins ingressos té? Doncs té 408.000 milions d'euros. Déu-n'hi-do, Un país que ingressa 400.000 milions d'euros, Déu-n'hi-do el que pot fer. Però, clar, el problema és que les nostres despeses són de 460 milions. És a dir, aquests 55.000 milions de més que gastem. Clar, Europa què diu? Escolti'm, volen fer el favor d'adaptar les seves despeses als seus ingressos? I com ho fem? Escolti, vostès sabran si volen incrementar els impostos, si volen retallar despeses, vostès sabran, però, escolti'm, hi ha un compromís de que a poc vagin baixant el dèficit, és a dir, adaptin les seves despeses als seus ingressos. Això és com una família, aviam, imagina't que tu un dia em vens i dius, ostres, Xavi, tu, mira, escolta, és que m'has de deixar diners perquè m'han baixat el sou, la meva dona l'han despedit, els meus fills estan estudiant, tal. Bueno, jo et deixo diners, no? I clar, ja et dic, però escolta, però tu has d'acotar les teves despeses, no? I llavors un dia et veig amb les maletes, tota la família, que us n'aneu de viatge, no? I dic, home, Toni, però què fas? Dic, home, ho hem fet cada any i per què no ho hem de fer? Ens ho mereixem, no? I ho hem de fer perquè això, escolta, ho hem fet sempre. I jo et diré, mira, Toni, no ens enfadarem, però a mi no em demanis més diners. Adapta't. Clar, a partir d'aquí ja hi ha un tema que és molt delicat. Què és la pregunta? Molt bé, Europa, que és qui ens està finançant, ens diu, escolta, fes el favor de no gastar tant, o ingresses més o gastes menys. Clar, aquí està el quid de la cosa. O una cosa o l'altra, tu sabràs. Però fes el favor de no... Fixa't, no ens diu no generis dèficit, sinó dels 10 bilions que gastes de més a un any, home, passa a 8 i mig. O sigui, ja ens permet gastar més durant un temps per no escanyar-se del tot, no? I d'on ho traiem? Aviam, vinga. A veure, per això l'hem provat. A veure, com ho retallem, això? Va, pugem impostos. O generem. Com ho retallem o com generem més ingressos. Exacte. Aviam, pugem impostos. Si tu mires Espanya com país fiscal, la seva pressió impositiva és dels més alts del món. O sigui, a partir d'aquí, jo crec que tens unes limitacions. Tu pots apretar més, però aquí hi ha un concepte que és d'una lògica aplastant, és el que en economia es coneix com la curva de Laffer, no? De dir, escolta, si tu al final tu del teu sou et vaig cada vegada apretant més i més impostos, arribarà un moment que tu et carai, és difícil. Desincentivaré. Ara, sort de la Montse, que és logopeda, i ens ho ha resolt. No t'incentivaré a treballar més. Clar, però vostè em parla, perdoni, ara em parlaria d'un sou, o sigui, de la tributació, però és que l'IRPF, malauradament, però després hi ha allò que se'n diu que les grans empreses que no paguen el que haurien de pagar. Escolta, això està molt bé. I qui no està d'acord amb això? O sigui, qui no està d'acord amb que el que diem gran fortuna, el que diem les grans corporacions, el que està passant amb Apple, qui no està d'acord amb això? Jo crec que seria difícil buscar algú que no estigui d'acord, que qui més té, més paga. Però és que això, quan jo ho sento, clar, està molt bé dir-ho públicament, però quan parles al final de números, bueno, i amb això què aconseguiríem, no? I aquí, clar, hi ha estudis que, com deien a Latinoamèrica quan vivia allà, pues, escolta, el papel lo aguanta todo, no? Sí, escolti, tu fes... escolti, impositivament, grosso modo, ho tenim difícil de pujar impostos. Hem de veure com tenim una despesa més racional.
És veritat que si estem creixent al ritme del 3, 3,2, 3,3, això ajuda molt, perquè si estem creixent... Perquè generes, clar, generes, i llavors impositivament, amb la mateixa taxa, doncs ingresses més, no? Però, home, jo crec que per la banda de la despesa hi ha molt a fer. El que passa que arribats a aquest punt la gent també pensa, en retallaran més de sanitat, en retallaran més de... És que sempre anem a parar el mateix. Que és el que la gent pensa ara quan parlen d'aquests 5.500 milions d'euros. Que segurament és el que passarà. I escolti, si vostè mira d'aquests 463.000 milions d'euros de despeses que tenim, i quan veus el que ha retallat les comunitats autònomes, que són les que tenen, a més, sanitat i tenen educació... Amb això, a l'estat espanyol el que ha fet és agafar, ha centrifugat el deute, els hi ha passat a les comunitats autònomes, però a l'estat espanyol el deute, o sigui, a veure, els ministeris i tota la infraestructura de l'estat la manté pràcticament igual. És a dir, no, l'ha augmentat. A la crisi l'ha augmentat. Això igual la gent no ho sap. Doncs subratlli això, que és important. O sigui, amb la crisi ha augmentat la despesa. Sí, jo crec que sí. No sé si vau parlar amb l'Albert Carreras. Sí. Ell us ho explicarà molt bé perquè va estar al peu del canó amb l'Andreu Mascollell dels dos de la Pompeu Fabra. I, escolta, si algú sap d'això, són ells. Sí, ells amb la crisi han augmentat despesa, i en canvi les comunitats autònomes les tenen collades perquè retallen. Exacte. Clar, potser que retallin ells, no? Clar, si tu mires amb cura, ara, jo dic, però a lo millor, potser, en temes de defensa, igual podríem retallar alguna cosa, no? Potser, en temes de centralitzats, no sé, estic pensant... Conselleria de Cultura. Exacte. En ministeris com el de Cultura, Educació, Sanitat, que estan molt descentralitzats, vols dir que no, ja que està tan descentralitzat, el centre no tindria que reduir? Escolta, i amb això no dic que les comunitats autònomes segur que també poden fer alguna més que no sigui retallar amb educació i sanitat, segur. Però el gran problema és aquest, la discussió política i social és del que s'ha de baixar la despesa, com la repartim, aquesta baixada, no? Al final aquesta és la qüestió. El diagnòstic seu és que o generem més ingressos, que li pregunto si amb això de generar més ingressos arribaríem als 5.000 milions d'euros que ens demana Brussel·les, o no hi ha un altre que retallar, que és el que li tocarà fer al govern de Mariano Rajoy. Quan es calcula el frau fiscal que hi ha, que això és molt difícil de calcular, però bé, quan els càlculs... Jo que diu vostè, el paper l'ho aguanta tot. Sí que és veritat que si no tinguéssim frau fiscal ja està, no? Ja està. Bueno, doncs, es poden, per la part impositiva, es pot lluitar contra el frau fiscal, es pot intentar nous impostos que s'ha de tindre molta cura a on estàs realment posant la pressió fiscal, perquè si fiques pressió fiscal i desincentives, justament, mira, ara m'ha sortit, el que està generant riquesa, doncs malament. I, a més, penseu que quan parlem de pressió fiscal, les dues coses els dos impostos, els dos grans impostos que estan farcint a l'estat espanyol són l'IRPF i l'IVA, que, a més, la Unió Europea està aconsellant que pugem l'IVA. Sí, la Comissió Europea suggereix un increment de l'IVA i control més estricte sobre les autonomies. Que sí, però de l'estat espanyol també haurien de tenir control. Per tant, pel seu diagnòstic és o generen més ingressos o anem... Difícil, que aquí ho tenim difícil. I aquí ho tenim difícil, o anem directament a més retallades. Diem retallades i sona molt malament, però jo crec que un país que té una despesa de 463.000 milions d'euros, home, Déu-n'hi-do. El tema és com ho fem i com repartim la càrrega. Aquest és el gran problema. Com repartim la càrrega, tant amb la part impositiva com la part de despesa. L'altre dia, veient la Sexta Noche, vaig veure el Revilla, el president de Cantàbria, com una moto amb una carta que li havia enviat Cristóbal Montoro
que no li havia enviat ell directament, sinó el segon de Cristóbal Montoro, i per la tele va fer un míting indignat de que ja el Ministeri demanava que retallés, en aquest cas, amb sanitat, i d'aquí venia l'emprenyada de Cristóbal Montoro. Escolta, sé que ens anem malament de temps, però deixi'm preguntar-li per una altra qüestió. El Tresor Públic espanyol ha col·locat aquesta setmana 2.660 milions d'euros, que necessita calés, en lletres a un interès negatiu. Això vol dir que els inversors paguen per tenir els seus diners en aquest tipus de producte. Jo li pregunto, en el cas, per exemple, de Suïssa, les rendibilitats negatives superen la barrera de l'1%. És a dir, si jo poso 100 euros, d'aquí 3 anys en trobaré 99. No, un 1%... Bueno, és un exemple. No, un 1% cada any. Cada any. Clar, aviam. Fem-ho en positiu. O sigui, cada any perdo calés. Clar. Aleshores, perdoni. Clar. Per què la gent posa aquests... inverteix en aquests tipus de... Per què fan aquest tipus impositius? Aquesta és la gran pregunta. I quan dius la gent, és molta gent. O sigui, molta gent agafa i posa els diners... Sí. O sigui, com per exemple el que dèiem, el Tresor Públic... I a Espanya. Espanya també a 2 anys és negatiu. O sigui, aleshores perden diners. Sí, a 2 anys. Aleshores, on està aquí el... On està la rata, no? Bueno, clar, o sigui, si jo tinc 100 euros i els poso i cada any que passa perdo calés... Sí, per què ho fas? Clar, vull dir, o sigui, jo faria allò d'aquell espot, jo no soy tonto, jo no els poso. Per què ho fas o què es pot fer? No, un moment, però en canvi hi ha un grapat d'inversors i un grapat de gent que ho fa. Sí, per això pensem, no? Sí, per això li demano que vostè potser té la clau de per què es fa. La clau no, perquè aquesta és una pregunta que jo que estic en el món financer ens la fem tots. Ha sigut una sorpresa per tots. Fa 5 anys ens dirien que estaríem en una situació com aquesta i jo crec que quasi ningú hagués cregut, de tipus d'interès negatiu. Fixa't com està la pregunta que em fas, a quin nivell de problemàtica estem, que més de la meitat dels bons, és a dir, del deute mundial que hi ha avui dia, els bons alemans, bons suïssos, bons espanyols, bons dels... Més de la meitat, són quasi 10 bilions de dòlars, estan a tipus negatius. A tipus negatius. Què vol dir això? Ara fixa la frase, Vol dir que el que s'endeuta cobra i el que presta paga. Bona aquesta, O sigui, a l'estat espanyol, que ja heu vist com està, i que té molta deuta i que cada any gasta més... Li surt millor endeutar-se que no deixar. Clar, perquè ara, a més, 2.600... I tindrà que tornar menys d'aquests 2.600. Bueno, potser és una manera de retallar el deute. Bueno, però el tema és que, fixa't, notificacions que té això. Això vol dir que, per exemple, et diré exemples, que una persona, i per això els alemans estan tan en contra d'aquesta política del Banc Central, perquè al final, si té valor negatiu el diner, vol dir que hi ha molt diner. Mira, jo a vegades estic amb els meus amics, i hi ha, un és arquitecte, l'altre té una botiga, l'altre és metge. Hi ha un moment de la conversa que tots em miren i em diuen: escolta, tu que ets economista... Bueno, comença malament ja la cosa ja va malament. Diu, tu que ets economista, no ho entenc. De què depèn el preu del petroli, per exemple? Que estava a $160 al barril, va arribar a 28, ara està a 40... Bueno, 50 ja, 54. 47, 40, 50... Dic, escolta, de què depèn el preu del petroli? De què depèn el preu de les coses? De què depèn el preu del diner? Que estem dient que és negatiu. O sigui, que no té ni preu, o sigui, ja el regalen... No, que tu el poses en un dipòsit... I no val res. I no val res, sinó que... Al revés, encara et costa que te'l guardi. Exacte. Sí, pagues perquè te'l guardi. Perquè fins i tot els bancs domèstics ja t'ho diuen. Si és que fa poc vaig estar a l'entitat bancària amb la que treballo i ja em van dir... És un problema. Que jo li vaig dir, escolta, però és que cada dia donen menys. Vostès em van dir, bueno, vostè calli, que encara li donem. Que encara li donem. Ja vagi pensant que tard o d'hora vostè acabarà pagant per tenir els diners aquí a la compta bancària. Llavors, de què depèn el preu de les coses, em pregunten, no? I jo dic, home, els economistes a la carrera hem après poques coses, això és veritat, però les que hem après, l'hem après molt bé. I una d'aquestes 4 o 5 coses que hem après és de què depèn el preu de les coses? Oferta i demanda.
salvados, oferta i demanda. Clar, sempre hi ha algun impertinent que diu, bueno, però què és això de l'oferta i demanda, no? I jo dic, home, això són 5 anys de carrera, no ho puc resumir jo en 5 minuts, no? Oferta i demanda. Doncs és molt fàcil, això. Escolta'm, si jo començo a fer cadires com aquestes que estem sentats, no? I vinga cadires, i surto a aquella diagonal, hi ha cadires, que no sap, i cadires, i no... Al final, què valdrà una cadira? Si tu només pel carrer hi agafes una cadira. Res. Al final, aquí a RAC1 direu que, escolti, si s'emporta 10 cadires, li pago 10 euros. Exacte. No? Aquest és el concepte. Oferta i demanda. Si hi ha molt d'algú, alguna cosa, doncs val molt poc. Doncs què és el que val molt poc? El diner. Per què? Perquè n'hi ha molt. Molt és moltíssim. Els bancs centrals, a més diners. Molt diners. Clar, la gent que m'escolta diu, bueno, i on estan? On estan que jo no els veig? No, és que a més molt diner al mercat majorista. És com si hi ha moltes taronges als Mercabarnes. Moltes taronges. I al final, bueno, deixa'm ja de taronges, que no vull més taronges. Escolta, si te les endús et pago 3 peres, i t'endús una taronja. No? Bueno, molt bé. I no arriba al consumidor, perquè aquest diner no arriba. El Banc Central està emetent molts diners. Per què? Recorda la primera pregunta. I la primera pregunta que m'has fet és sobre dèficit. Els estats estan endeutats fins les orelles. I perquè no facin fallida, els bancs centrals estan emetent molts diners, tants com 80.000 milions d'euros cada mes per comprar deute dels països. D'on treu el Banc Central 80.000 milions d'euros cada mes per comprar i poder comprar bons, deute, i que els estats no facin fallida, que l'estat espanyol no faci fallida? D'on el treu? Del no-res. O sigui, el fa. De l'èter. El fabrica. Sí, de l'espai sideral. És un... Però que tu i jo confiem en aquest diner. Tu i jo confiem perquè tu i jo no paguem tot amb diner físic, sinó que fem transferències, és un diner eteri, no? Que es basa en la confiança. Però això té un límit. I llavors, si el Banc Central cada mes 80.000 milions per comprar bons, al final, clar, què està passant? Primer, que salven els estats de no fer fallida, però arriba un moment que en el sistema majorista hi ha tant diner que la gent ja no sap què fer amb el diner. I el Banc Central què diu? I aquí està el cuit de la qüestió. Què diu als bancs, que són aquests majoristes de Mercabarna, del mercat majorista de diners? Facin el favor de vendre les taronges a la gent que mengi taronges. I els bancs diuen, no, perquè si dono crèdit no me'ls tornaran, i tu, Banc Central, em diràs, ostres, doncs... per què el donaves? Per què el donaves, no? I llavors ho deixen al Banc Central. És el lloc més segur. Tu, si tens diners, el lloc més segur del món, a Europa, o més, per deixar euros, els deixo al compte corrent del Banc Central. I això només ho poden fer els bancs. Els únics clients del Banc Central són altres bancs. Molt bé, deixen allà. I el Banc Central s'enfada i diu, volen fer el favor de no deixar el diner aquí i donar crèdit a la gent i donar diners a la gent? No m'atreveixo. Ah, no? Doncs vinga, el diner que tingueu aquí, el menys 0,40. Què vol dir això? Que jo ara vull... Imagina't que tu i a mi, de repent, una tia-àvia que tenim, que ni coneixem, una tieta a Austràlia, que ens deixa 10 milions d'euros. Caram, quina sort. No? I escolta, el Toni, tu i jo anem al banc, tingui 10 milions d'euros. Tu veuràs la cara del director de l'oficina. I em dirà, per favor, Toni, per favor, Xavi. No! Com no? No sabeu el problema que m'esteu ficant aquí. Això que et dic està passant a les grans empreses amb tresoreria, que la banca li diu que no vol diner. Perquè si tu em dones aquest 10 milions d'euros, la gent pensa, bueno, i per què no els guardes? No, és que és un concepte el diner. No anirem tu i jo amb bitllets, sinó que serà una transferència d'Austràlia, i aquest diner, a l'acabar el dia d'avui,
el banc té que dir on estan, i si no estan en lloc, estan dipositats al Banc Central, i al Banc Central li costa 0,40, és a dir, dels 10 milions... El banc ha de pagar el 0,4%. No sé si m'explico. Sí. 40.000 euros. I tu li portes 10 milions, aquesta oficina haurà de pagar, li imputaran 40.000 euros de cost i li han fet malbé el compte resultats. Per això l'oficina et diu, si vostè em porta els 10 milions d'euros, m'ho pagarà vostè. Clar, dic, escolta, no me'l porti. O sigui, tu fa 5 anys jo et dic que tu vas al banc amb 10 milions, que et posaven una alfombra vermella. Sí. Bueno, doncs ara és, si us plau, això és el que està passant avui dia, no us explico alguna cosa estrany, sinó que quan parles amb empreses que tenen tresoreries importants, diu, els bancs ens demanen que, si us plau, que no posem els diners allà. Però tu portes que no existeixen, són paperets. No, ni paperets, és una transferència. Però ells també fan la transferència, és a dir, tampoc són reals. No, però és igual, són transferències, són números. És igual, transferències i automàticament va al Banc Central. I el Banc Central diu, escolti, si aquesta transferència d'Austràlia me la dona a mi automàticament, ja sé que segur, vostè paga el 0,40. Us faci el favor de donar crèdit. Ara anem amb el butlletí horari, demano disculpes als companys informatius, però per no tallar la conversa en sec, perquè una pregunta. Aleshores, la pregunta és, jo porto 10 milions d'euros, de la tieta àvia, que resulta que teníem vostè i jo, que no sabíem. El banc, amb aquests 10 milions d'euros, no em pot dir, vale, deixi'ls aquí, i jo els invertiré No, que té tanta liquidesa, hi ha tant diner que ja no sap què fer. O sigui, vol dir que li fan nos els meus milions. Clar, però són 10 milions d'euros, que el banc pot agafar i invertir-los amb altres crèdits. Però si ell aconsegueix diners del Banc Central al 0%, llavors problema de diner no n'hi ha, torno a repetir. Quan una cosa no val res, és perquè d'aquesta cosa hi ha què? Molt o poc? Molt. I si a més és negatiu, és a dir, escolti, si es queda, li dono d'això. No és que hi ha molt, hi ha en excés. Però si jo demano un crèdit al banc, quin interès em posarà? No, clar. Bueno, per això et dic que no arriba a mercat minorista, i per això algú que m'escolti deu estar molt enfadat. Diu, però què m'estàs dient que hi ha molts diners? Si he anat al banc i no me'ls han deixat. I a més, si demano un crèdit de consum, un 7%. 7%, sí senyor. I clar, m'entens? Sí. Bueno, encara que no s'ho creieu, la banca avui dia té la guerra de l'actiu, concepte tècnic. Què és la guerra de l'actiu? És la guerra de buscar gent a poder-li prestar. La guerra del passiu abans, us en recordeu, quan hi havia depòsitos al 3%, era la guerra del passiu. Porteu-me diners, que els necessito, no? I us els pago molt bé. Ara no, ara hi ha la guerra de l'actiu. Ara hi ha la guerra de que, escolta, hem de prestar diners, busquem gent solvent. I els bancs diuen, és que tenim tants diners, hem de prestar diners, però no tenim aquí solvent, no? I el Banc Central diu, miri, a mi no m'explica la seva vida. O vostè presta els diners o li cobro. Vaig començar amb 0,10, 0,20, 0,40. I si segueix així, al 0,50. Menys 0,50, li cobraré. Eso es lo que hay. Bueno, escolti, avui ho deixarem aquí perquè ens hem... En fi, ara, les conseqüències de tot això esgarrifen, Ja parlarem un altre dia. Sí, en parlarem un altre dia, no em faci ara de... En fi, no em faci de Niño Becerra, que tot ho veu negre. No, jo soc optimista de mena. Professor, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Professor del Departament d'Economia Financera de la Universitat Pompeu Fabra, en Xavier Puig. Saludem a aquesta hora els companys